Em sentiu bé? Bona tarda. Bona tarda, president, amic. Tu des de Waterloo, jo des de Lovaina, avui. Molt bona tarda, president del partit, secretari general, companys de la llista. Quin goig que em fa veure-us, tots junts aquí, militants, amics de Junts. Escolteu, deixeu que comenci amb una obvietat, però l'he de dir, és un honor immens. És un honor immens per mi, però ara estic mirant a la càmera. És que fins ara us mirava a vosaltres, fins ara mirava a la pantalla on us veig, però mirarem a la càmera. Us deia que és un honor immens, però sobretot una responsabilitat encapçalar aquesta llista de Junts per a les eleccions europees del 9 de juny. Junts, aquest partit que sabem que és un gran partit transversal, divers, obert i plural, aquest partit nascut l'1 d'octubre, on volem que hi càpiguen totes les persones que volen culminar el camí cap a la plena llibertat que vam començar aquell dia. Escolteu, en política el més important, des del meu punt de vista, és encertar-la en els moments difícils. Encertar les decisions més difícils quan les coses no són evidents, o quan aquestes decisions poden tenir conseqüències particularment dures, no tant per un mateix, sinó per totes aquelles persones que un representa o totes aquelles persones per les quals un governa. I amb el president Puigdemont, durant tots aquests anys d'exili, hem repassat moltíssimes vegades, aquelles hores tan complicades, dels dies posteriors al 27 d'octubre. Aquells dies greus, en què ens estàvem jugant literalment el futur del país, ens estàvem jugant el futur del procés d'independència i el futur del catalanisme. I en aquestes converses, que hem tingut tantes nits, tantes tardes durant aquests 7 anys, jo moltes vegades li he fet la següent reflexió al president Puigdemont. Jo li he dit, jo no sé tu, president, però jo, la decisió política més difícil que he pres en tota la meva vida va ser la decisió d'anar a l'exili i quedar-m'hi, i de seguir lluitant des de l'exili per la nostra causa i aguantar la posició. Aguantar la posició fins i tot en els moments en què ens podíem sentir més sols políticament, fins i tot quan els nostres adversaris i sobretot els nostres enemics ens escarnien i se'n reien de nosaltres pel fet d'estar aquí a l'exili, aguantant la posició. Dic sols políticament, perquè sols, humanament, ja ho sabeu, no ens hi hem sentit mai, perquè vosaltres sempre hi heu sigut. Mai ens heu deixat. Va ser, dic, la decisió més difícil, no perquè no la tinguéssim clara, tots dos la teníem clara, la vam veure claríssima des del primer moment, des de les primeres hores, però va ser difícil, sobretot, perquè en aquell moment no podíem assegurar quin seria el desenllaç de tot plegat. Aquella decisió era un risc, implicava un gran risc, no personal, un gran risc col·lectiu. Era una aposta, perquè en aquell moment tot anava en contra. La repressió espanyola s'havia desfermat, les sirenes ens deien com a Ulisses que abandonéssim el vaixell, que no aconseguiríem evitar l'extradició, i alguns dels nostres aliats fins a aquell moment començaven a abandonar la posició a marxes forçades. Però nosaltres, malgrat que les circumstàncies eren tan adverses, ens vam arriscar. Enmig de l'ofuscació general, enmig del desànim, enmig de la desolació, ens vam arriscar amb el president i vam decidir que ens quedàvem i que lluitaríem des de l'exili. Era una aposta. Era una aposta. I avui, què és el que podem dir? Avui podem dir que aquesta aposta l'hem guanyat. Aquesta aposta l'hem guanyat. Vam prendre la decisió correcta perquè hem lluitat i hem guanyat. Hem guanyat d'entrada en el front judicial, davant dels tribunals. Escolteu, quan vam aparèixer a l'exili, en aquelles primeres hores, que és l'últim, que aquells que des del govern del Partit Popular, del Gobierno d'Espanya o des del Tribunal Suprem, tots aquells que havien decidit perseguir-nos, és l'últim que s'esperaven, ells que ens volien abatuts, fent honor a la seva millor tradició franquista, quan vam aparèixer a l'exili,
es van quedar amb un pam de nas, amb un immens pam de nas, perquè en aquell terreny de joc sabien que tenien les de perdre. I els vam guanyar en aquest terreny de joc judicial. Els vam guanyar a Alemanya, els vam guanyar a Bèlgica, els vam guanyar a Itàlia, hem guanyat a Luxemburg, hem guanyat una i altra vegada. Per cert, mentre nosaltres anàvem guanyant davant dels tribunals europeus, eren temps en què el PSOE de Pedro Sánchez, no oblidem, acompanyava de manera vergonyant la deriva repressora de l'estat espanyol. I eren temps en què votava a favor del 155. I eren temps en què callava davant de les infàmies del Tribunal Suprem. Eren aquells temps. Hem guanyat en el front judicial, però hem guanyat des de l'exili també en el front polític, al front de les institucions. Ens vam presentar a les eleccions europees. Per què? Perquè sabíem, ho ha explicat molt bé el president, ho deia abans el Jordi, sabíem que el Parlament seria el millor altaveu de la nostra tasca d'internacionalització de la causa catalana. I aquelles eleccions les vam guanyar. Vam treure més vots que ningú a Catalunya. I ara ho hem de tornar a fer. Hem de tornar a guanyar. L'Aleix ha de ser eurodiputat, ha d'entrar al Parlament Europeu. S'ho mereix ell i s'ho mereix el nostre partit. Aleix al Parlament. Vam quedar primers a les eleccions. Sí, però a fe de Déu, ho explicava la Laura abans, que la Junta Electoral ho va intentar impedir. Primer ens va treure de la llista. I us asseguro que li tinc un agraïment immens. Gràcies a la Junta Electoral. Moltes gràcies, perquè gràcies a això, per uns dies, Xavier Trias, el meu estimat Xavier Trias, va ser el meu avatar. Va ser el meu substitut a la llista i mai hagués pogut imaginar un honor tan gran com aquest. Per tant, li agraeixo molt, però vam guanyar la batalla de la llista. La vam guanyar, per cert, davant del Tribunal Suprem, la sala tercera, sala del contencioso administrativo. Deu ser l'única vegada en tota la història que l'independentisme ha guanyat un judici davant del Tribunal Supremo, però aquell el vam guanyar. I per tant ens vam presentar. Vam guanyar, però la GEC ataca de nuevo, efectivament, i no ens va posar a la llista. Ho explicava abans l'Aleix. I el senyor Tajani, aquell italià, president del Parlament, amic dels espanyols, ens va vetar l'entrada al Parlament. I veu anar a Estrasburg a protestar en aquella concentració memorable davant del Parlament Europeu el dia del ple de Constitució. I segur que molts de vosaltres éreu allà, molts de vosaltres. Però vam tornar a guanyar. Vam guanyar el nostre dret a ser diputats davant del Tribunal de Justícia de la Unió Europea gràcies a la feina extraordinària, la brillant feina del Gonzalo Boye. I aleshores, un italià, l'heu vist al vídeo, Sassoli, David Sassoli, el president del Parlament, amic de la democràcia, ens va obrir les portes. I és des d'allà, durant aquests 5 anys, que hem tingut l'honor de representar-vos. I ara, després d'aquelles victòries judicials, després d'aquesta victòria institucional, que va ser entrar al Parlament Europeu, ara estem a punt d'aconseguir una altra gran victòria, que és la llei d'amnistia. Perquè l'amnistia no és només una victòria de l'exili, però és també una victòria de l'exili, perquè la nostra sola presència al Parlament, pels passadissos del Parlament, a les comissions, als plens, evidentment érem els únics eurodiputats exiliats de tot el Parlament Europeu. La nostra presència, deia, ha estat un testimoni de la repressió espanyola cada dia i cada minut en el cor de les institucions europees. Era un recordatori absolutament incòmode de la persecució penal de la qual eren víctimes. I, per tant, érem un recordatori de la deriva autoritària de l'estat espanyol. I aquesta ha estat també una raó que ha arrossegat el govern espanyol a acabar cedint i acabar acceptant la llei d'amnistia. Per tant, escolteu, sabem que l'amnistia és, sí, ho sabem, una victòria del país en el seu conjunt. És una victòria de molts. És una victòria de la societat civil, d'altres partits, si voleu. Nosaltres no som dels que tenim aquella necessitat de monopolitzar els èxits col·lectius i quedar-nos-els com si fossin nostres i de ningú més. No som d'aquests. L'amnistia és un gran èxit polític d'aquest país.
però tothom ho sap. Quan ha arribat l'amnistia? Quan ha arribat l'amnistia? L'amnistia ha arribat quan els vots de Junts per Catalunya han sigut decisius al Congrés dels Diputats. L'amnistia ha arribat quan els vots de la Míriam i de la resta de companys han sigut necessaris per investir un president espanyol. No ha arribat abans, ha arribat ara. I això ho sap tothom. I això ho sap tothom. I això ho ha vist tothom. Per tant, sí, nosaltres li hem arrencat l'amnistia al PSOE com aquell a qui se li arrenca un queixal, o fins i tot m'atreviria a dir com aquell a qui se li amputa un braç o una cama. El camí d'aquests 5 anys, per tant, ha estat un camí ple de victòries. No me les invento. Res del que us he explicat és un invent, són coses que han passat. Però també ha estat un camí ple de sacrificis, col·lectius i personals. Però ha valgut la pena. Els meus pares van ser, deixeu que ho digui així, van ser 2 grans herois de la lluita antifranquista, de la lluita per la democràcia i per la justícia social. L'Alfonso Comín i la Maria Lluïsa Oliveres, de qui tot ho he après, de qui he après totes les coses importants de la vida. I els meus pares ens van ensenyar, a mi i als meus germans, a la Betona, que deu estar asseguda per aquí, i als meus altres germans, que hi ha causes per les quals val la pena lluitar. I ens van ensenyar una cosa encara més important, que aquestes causes per les quals val la pena lluitar impliquen que, si és inevitable, valgui la pena pagar un determinat preu personal. La meva mare, durant tots aquests anys, no ha parat de repetir-m'ho. Em deia, tot això que esteu fent amb el Carles, Toni, val la pena, val la pena. Tot això que esteu fent té tot el sentit del món. Aguanteu, persistiu. I quan es trobava el Carles, a Waterloo, a Lovaina, li deia, té tot el sentit, aguanteu, persistiu. Hi ha sacrificis en aquesta vida que valen la pena. Per què? Perquè són la millor prova del compromís amb determinats ideals. Ideals com la llibertat, que són els que donen sentit a la nostra vida col·lectiva, que són els que donen sentit a la nostra vida com a comunitat. En aquest cas, com a comunitat catalana, el país que som. I quan dic això, que hi ha sacrificis que valen la pena, perquè són la prova d'aquest compromís amb els nostres ideals, estic pensant sobretot, ara mateix, amb en Jordi, amb en Josep i amb en Quim. Sí, amb en Jordi Turull, amb en Josep Rull i amb el Quim Forn. Penso en els seus sacrificis, però sobretot penso en la seva dignitat. La dignitat amb la que va entrar a la presó. La tenim tots gravada a la memòria. La dignitat amb què van estar a la presó durant aquells 4 anys, llargs 4 anys. La dignitat amb la que van sortir. Aquesta gran dignitat és un gran patrimoni col·lectiu. I jo avui ho volia dir, avui necessitava dir-ho. No és un patrimoni col·lectiu només per Junts, és un patrimoni col·lectiu pel conjunt del país. O és que ja no ens en recordem? És que potser tenim dret a oblidar-nos d'aquest patrimoni? És que potser tenim dret a oblidar totes aquestes tonelades de dignitat d'en Jordi, d'en Josep i d'en Quim? No tenim cap dret a oblidar-ho, de cap de manera, i no ho oblidarem mai, perquè són el nostre millor patrimoni. I avui volia dir això. Era una de les coses que necessitava dir avui. Anirem a Europa a seguir lluitant i a seguir guanyant. Anirem a Europa a seguir construint aliances cada vegada més sòlides, cada vegada més rellevants a favor del nostre dret a l'autodeterminació. Anirem a Europa a defensar la legitimitat del nostre procés d'independència. Anirem a Europa a defensar els interessos concrets de la societat catalana, de tots i cadascun dels seus sectors econòmics. I anirem a defensar l'oficialitat del català. I anirem a defensar el corredor mediterrani. Seguirem a Europa, en síntesi, per continuar la feina que hem estat fent durant tots aquests anys des de l'exili, colze a colze, braç a braç, amb el president Puigdemont, perquè nosaltres som, ho deia algú abans, som la gent del president Puigdemont, nosaltres som el comando Puigdemont a Brussel·les. Això és el que som nosaltres. I anirem també, vaig acabant, a fer sentir la veu de Catalunya en els grans debats europeus. Ho ha comentat el president. Amb visió d'estat, amb ambició, de manera desacomplexada, anticipant el que defensarem
quan siguem un estat més, un estat normal de la Unió Europea amb la seva cadira al Consell Europeu. Debats crucials com el de la lluita contra el canvi climàtic, debat com el de la reforma institucional de la Unió Europea per avançar cap a una Europa més democràtica i més integrada, debats com el del paper de la Unió Europea al món, com un actor que promou la seguretat i la pau justa, la pau alineada amb el dret internacional i com un actor que lluita contra les desigualtats globals. Debats crucials com el de la ciutadania europea per assegurar que no retrocedim en drets i llibertats ara que els discursos negacionistes climàtics o que els discursos xenòfobs o que els discursos antifeministes, per exemple, o homòfobs, lesbòfobs, transfobs, estan agafant tanta embranzida. Anirem a Europa a participar de tots aquests debats amb veu pròpia i amb visió d'estat. Anirem a Europa per seguir lluitant i anirem a Europa per oferir-vos noves victòries, perquè és el que vosaltres us mereixeu, perquè és el que aquest país es mereix. Seguir lluitant des del coratge i des del realisme, perquè nosaltres hem intentat sempre una cosa que jo crec que és complicada, que mai és fàcil de fer en política, que és avançar alhora amb coratge i realisme, perquè el coratge sense realisme porta a estavellar-se contra una paret, porta a la derrota indesitjada, però el realisme sense coratge et porta a la rendició a la primera dificultat. Ho hem vist masses vegades aquests últims anys. I nosaltres hem vingut a guanyar. I per guanyar necessitem les dues coses, coratge i realisme. Ho vaig dir en un dels primers actes a l'exili, acompanyat per desenes i desenes d'alcaldes de tot el país, de diversos partits, a principis de novembre a Brussel·les, ho vaig dir allà en un teatre, alguns de vosaltres potser hi éreu i ho recordareu. No ens hem ficat en això per ser màrtirs, ens hem ficat en això per ser lliures. Per tant, volem guanyar i per guanyar necessitem avançar alhora amb el coratge i amb el realisme. Deixeu-m'ho dir amb unes altres paraules. Recordeu allò de la confrontació intel·ligent? Us recordeu? Doncs és això, confrontació intel·ligent, coratge i realisme. Acabo. En aquestes eleccions, ho hem dit tots, ens hi juguem moltíssim, ens hi juguem massa, ens hi juguem el futur d'Europa, perquè Europa, us ho deia fa un moment, està en una cruïlla dramàtica, però també ens hi juguem el futur de Catalunya. Ho sabem. Sabeu perfectament per què ho dic. No cal que us ho expliqui. Sabem que en aquestes eleccions europees ens juguem les condicions amb les quals puguem seguir avançant pel camí de la nostra plena llibertat. Per això us demano que us arremangueu des d'ara fins al dia 9. Tots i cadascun de vosaltres tots sou imprescindibles. Cada conversa, cada passejada, cada petita acció que pugueu fer és necessària. Nosaltres ens hi deixarem la pell, ens hi estem deixant la pell, totes i cadascuna de les persones que m'acompanyeu a la llista, ho sé, el meu equip de campanya, que s'està deixant la pell des de fa dies sense descans, jo me la deixaré i estic segur que vosaltres també ho fareu. Per l'Europa que necessitem i per la Catalunya que volem i que mereixem. Visca Catalunya lliure.